¿Juráis o prometéis acatar la Constitución? Per imperatiu legal, sí, promet acatar la Constitució fins que la voluntat popular ens permeta canviar-la. I així mateix promet dedicar tots els meus esforços com a senador a la defensa dels drets dels i les valencianes, a fer respectar la sobirania del nostre poble i a construir un país del que poder sentir-nos orgullosos i orgulloses. Habiendo acatado la Constitución, habéis adquirido la condición plena de senador. Enhorabuena. Muchas gracias.